La nova llei de provisió de mesures de suport a l'exercici de la capacitat jurídica suposa un canvi normatiu que respon a la necessitat d'adequar el nostre ordenament jurídic a la Convenció de l'ONU dels Drets de les Persones amb Discapacitat, que exigeix bàsicament que es pugui garantir el dret d'aquestes persones a exercir la seva capacitat jurídica en igualtat de condicions i comptant amb els suports que siguin necessaris. Aquest marc legal ens deixa donar una assistència tant econòmica, social, personal, mèdica. La Fundació és una fundació de capacitat jurídica a les persones amb discapacitat, per tant, majoritàriament tractem amb persones que tenen algun tipus de discapacitat, ja sigui perquè són gent gran, són gent amb salut mental, gent amb discapacitat intel·lectual. Pues conocí a la fundación a través de mi asistente social, que ella me ha estado ayudando durante todo ese tiempo que resido en Manresa. Y para mí fue como una bendición, ¿no? el poder tener a unas personas que estén pendientes de mí y que me ayuden en todo lo que necesito. No sabia que hi havia aquest suport, em va arribar el jutge i em va veure del suport. M'acompanyen a fer un cafè, si fa falta enraonar, enraonem, i si em tenen que acompanyar el metge m'acompanyen. Ell estableix dues vies, la judicial i la notarial, per establir aquestes mesures de suport. Les dues poden ser de manera voluntària, sobretot la notarial, ja que la persona és la que decideix quines mesures de suport vol, qui les complementarà, qui farà tota aquesta feina de darrere i qui li donarà aquest suport. En canvi, amb la judicial també hi ha la jurisdicció voluntària, que és quan la persona demana aquestes mesures de suport, però també es preveu una via involuntària per a aquelles persones que poder no són conscients d'aquesta necessitat. Sempre amb les persones fem una visita inicial després del servei de suport futur que s'ha fet prèviament, on s'han detectat les necessitats i el tipus d'assistència que necessita la persona. Quedem amb ells i mirem, aviam què és el que necessiten, que ells veuen, que nosaltres podem veure des de fora, fem un pla de treball i des d'aquí comencem a intervenir. Hem de garantir que ells puguin fer el seu camí de vida decidint i nosaltres estem allà per donar el suport, encara que s'equivoquin, encara que hi hagin coses que nosaltres no les veiem que estiguin bé, però que sàpiguen que estem allà per acompanyar-los en tot el que necessitin. M'han ajudat a trobar un pis, m'han ajudat a pagar una deuta d'un cotxe, una deuta d'una osmosis d'aigua i ara m'he comprat un cotxe. I m'estan ajudant a trobar feina. Y me ayudan en todo lo burocrático, en lo emocional. El 23, creo que fue, me concedieron mi pensión y no llegó al año, me la quitaron, sin decirme nada. Las personas referentes mías me están ayudando en ese proceso y para conseguir mi pensión. Una ayuda grandiosa, ¿no? que es la que quizás necesitaba. I necessito todavía. Ser individualistes a vegades no ens porta enlloc. Llavors, la Fundació dona aquesta ajuda, aquest suport a les persones perquè no hagis de prendre tu sola aquesta decisió que t'està costant tant. Ara es valora molt això de la independència, el ser tu mateix i tu contra el món, però en realitat és molt necessari el treball en comunitat, el treball en equip, el deixar-te ajudar y deixar que t'acompanyin en aquest camí, ¿no? Momento de mi vida, ¿no? que no tenía ilusión por nada. Hasta tuve pensamientos muy malos. ¿Qué hago en esta vida, no? La fundación y las personas me han ayudado a saber que no soy sola, a saber que hay ayuda, a saber que se sale de estas situaciones y saber que siempre están ahí. Hi ha persones que no tenen a ningú més. Llavors, el fet de que hi hagi una figura allà, que saps que la tens per tot, no? Haig d'anar al metge, doncs sé que aquesta persona em pot acompanyar. No estic a gust,
a la feina, doncs puc trucar amb aquesta persona i explicar-li, i parlar amb ella, i arribar doncs amb una solució o arribar a un altre punt de vista. Crec que som un equip que ens hi volquem molt amb ells i que quan han estat malament, que sempre els hem acompanyat i crec que ells això valoren molt i al final és aquí on el vincle es fa més fort. Mi relación con mis referentes es auténtica y es que no tengo palabras. No hay como un protocolo. Ellos, sí, espontáneo, auténtico. Es muy bonito, unas relaciones preciosas. La meva relació és bona amb la meva tutora. M'acompanya en un grup de persones que quan necessito estan amb mi. Quan hem de prendre una decisió, quedem i ens reunim. Sí, las tomo con ellos, pero ellos también me dan mi espacio para que sea yo la que aprenda de lo que estamos haciendo. Me lo están haciendo, pero yo tengo que estar ahí y aprender. Les persones, tenim persones que porten molt temps amb nosaltres i hem pogut veure doncs, a la llarga quin canvi han fet. Hem vist persones que poder començaven que no es veien capaces de fer certes coses soles o de donar certs passos a la vida i que a la llarga doncs, ells mateixos ens ho diuen ostres, soc capaç. Les persones evolucionen, que les persones amb aquest suport doncs, poden tenir la seva capacitat jurídica i sentir-se empoderades i tornar a allò que sempre han volgut. No? Aquesta nova normativa suposa un nou paradigma, no? Que no és tan nou per les entitats socials, perquè al final doncs, portem molts anys treballant a partir dels drets, de la voluntat i dels desitjos d'aquestes persones, no? Per fomentar la seva autodeterminació i el ple exercici dels seus drets i de les seves llibertats, que és un pas essencial cap a una societat que sigui doncs, més inclusiva i més respectuosa amb aquestes persones. Abans d'entrar a la fundació no estava bé i després d'entrar ja estic bé, perquè m'ajuden, que puc estar més tranquil·la. Estic molt bé ara. Mi futuro lo veo bien. Sí, lo veo con los sueños que yo tengo, ¿no? Algunos cumplidos. Sí, apoyada siempre con la fundación. Estic molt bé com estic ara i amb el suport de la fundació també estic bé.